No ens movem de la Garriga, on des de fa diversos dies s'estan repavimentant diversos carrers en el marc del projecte que ha tornat a asfaltar diverses vies del municipi. A més del carrer Cardedeu, que es pot veure a les imatges, s'ha actuat també i s'actuarà el passatge Fra Benet i els carrers Riera, Rupit, Nadal i a partir del dia 15 el carrer Manuel Raspall. Aquest últim, abans de pavimentar-se, es reurbanitzarà.